si me han dicho... Creo que lo que es. Un padre español, un chico que dice, yo con Valencia a Valencia, que han cambiado algunos parados en la E, a ver si les hacen. ¿Pero qué es esto? A ver. Muy bien. No hablemos de Madrid, no de Castellón, Castellón, de diferentes fondos. A Castellón, para que le duele el partido. A Castellón le di la montaña de salto del País Valenciano. ¿Qué la montaña es? ¿La veo? Peñagolosa. Una encuesta rápida, una encuesta rápida. ¿Qué al será más? ¿Qué al será la Peñagolosa? Està bé, no ho deixem. És que ha guanyat, ja ho sabem. És que no ha guanyat encara. No patim. Ja anireu, ja, els dies que llonganisses, però per l'amor d'Andreu, anem. Perquè Peñagolosa és meravellosa. I si us mireu si és bonica, que té una cançó. I mireu si és bonica la cançó, perquè hem fet una coreografia. I si vos pareix bé, ara farem cançó i coreografia. Vale? Repassem la coreografia per si algú no la sap. Quan direm Peñagolosa, quan Peñagolosa és una muntanya, tots i totes hem de fer una muntanya, ¿vale? Peñagolosa és un gegant de pedra, un gegant, una geganta, la musculatura de l'acampada. Esteu diferents, que fortes, esteu després dius. La teua testa, sabeu el que és la testa? El cap. És que quan direm la teua testa no sabem un cap. La teua testa, que li agrada la Ya la poneré.